A segona B, els equips balears no juguen a Lliga aquesta jornada. Ara bé, per no perdre el ritme de competició, el Poblense ha disputat un amistós contra l'UD a Eivissa. Un enfrontament que ha acabat amb triomf per als d'Òscar Trolla, 2-0. El primer gol a Poblé ha arribat al minut 39. Contraatac dels blaugranes que culmina Rubén Jurado amb una bona rematada. Ja al segon temps, Mateu Ferrer ha pogut fer el segon, però Keylan l'ha evitat amb una gran intervenció. I ara sí, Alberto Fernández, al minut 53, ha fet el 2-0 per als d'Òscar Trolla després d'una errada de la defensa de la UD.